benvinguts al resum de la setmana. Un espectacular operatiu policial al barri Sant Josep Obrer de Reus ha permès tallar fins a una cinquantena de connexions elèctriques il·legals. Els agents han obert diligències judicials als ocupants dels habitatges intervinguts. D'altra banda, la Policia Nacional ha detingut un veí de Reus acusat d'amenaçar de mort el diputat de Ciutadans, Carlos Carrizosa. Per tancar la plana policial, els Mossos d'Esquadra han arrestat una veïna de Vilaseca relacionada amb l'homicidi d'una dona a Reus. El dispositiu policial engegat aquest matí al barri Sant Josep Obrer s'ha tancat amb 104 habitatges revisats i el tall de 47 connexions fraudulentes a la xarxa de llum i 3 a la d'aigua. Des de les 9 del matí, una quarantena d'agents dels Mossos d'Esquadra i també diversos agents de la Guàrdia Urbana han participat en una macrooperació contra el frau elèctric i d'aigua al barri Sant Josep Obrer. Concretament, l'actuació s'ha concentrat en la zona de les Verges, de manera simultània als carrers de la Mare de Déu de Guadalupe, de la Cabeza, de la Macarena i de Saliente. L'objectiu era detectar tot aquell habitatge que estava utilitzant connexions fraudulentes per nutrir-se del subministrament elèctric i de l'aigua i garantir la seguretat dels operadors de les empreses de subministraments que han pogut tallar les connexions fraudulentes. Els tècnics de les companyies elèctriques s'hi han afegit als controladors de les aigües de Reus, que també han procedit a fer els controls als diferents habitatges. Des dels cossos de seguretat s'han obert diligències judicials per via penal davant d'aquestes connexions delictives. Després d'identificar els diferents ocupats dels habitatges, els agents han requisat el material elèctric utilitzat que passarà a disposició judicial. La Policia Nacional ha detingut un veí de Reus per haver amenaçat de mort el diputat de Ciutadans al Parlament, Carlos Carrizosa, a través de les xarxes socials. Els fets es van produir el 25 de maig, quan el detingut de 48 anys va publicar fins a 9 missatges amb amenaces de mort i insults. La seva detenció, però, no va ser fins al 1 de juny. Aquest ha quedat en llibertat amb càrrecs, amb l'obligació de comparèixer davant els jutjats quan se li requereixi. Se l'acusa policialment d'haver realitzat amenaces de mort, de delicte d'odi i contra els drets fonamentals. Uns fets que se sumen al cas de la tuitària reusenca que havia amenaçat el jutge Pablo Llarena i a la seva família. Novetats en el cas de la dona morta trobada a l'interior d'un cotxe al polígon L'Alba de Reus. Aquest dimarts a la tarda, agents dels Mossos d'Esquadra han detingut una veïna de Vilaseca de 57 anys relacionada amb aquest homicidi. La víctima, veïna del Morell i de 59 anys, estava dins del vehicle i mostrava signes de violència. El cos va ser trobat dissabte, passades les 11 de la nit, i des d'aquell moment es va obrir una investigació a càrrec de la Divisió d'Investigació de la Regió Policial Camp de Tarragona. En aquests moments continua oberta i el jutjat d'instrucció 4 en funcions de Guàrdia de Reus ha decretat el secret de les actuacions. Segons dades del darrer estudi Radar Cambra, la majoria d'empresaris del territori tenen una percepció negativa de l'aeroport de Reus i només el 29% l'utilitza. Tot i això, l'aeròdrom reusenc ha impulsat un nou vol que connecta la capital del Baix Camp amb Moscou i també des de l'Ajuntament s'ha reforçat l'aposta turística per atraure aquest mercat. D'altra banda, una de les notícies que ha tingut més ressò mediàtic està la renúncia de Josep Andreu a la presidència de l'Autoritat Portuària de Tarragona. L'ús de l'aeroport entre les empreses del territori és baix. Només el 29% d'aquests negocis afirma utilitzar aquesta infraestructura per realitzar desplaçaments laborals. A més, entre els que constaten que l'utilitzen, només un 4% ho fan diverses vegades a l'any. Són les dades que el Radar de la Cambra de Comerç de Reus presenta en el seu informe basat en enquestes que els empresaris de la demarcació realitzen trimestralment. L'aeroport de Reus, per moltes empreses, per molts directius, per molts comercials d'aquestes empreses, no té una utilitat molt important, excepte de que trobessin aquell vol a les Illes Britàniques que s'adapta a les seves necessitats, però per això veiem que hi ha molt poques empreses que realment l'utilitzin. Els empresaris també han valorat la competitivitat de l'aeroport de Reus. Tenint en compte l'actual oferta de vols que ofereix l'equipament reusenc, un 73% dels enquestats considera que l'aeroport de Reus és poc competitiu. Una dada que des de la Cambra de Comerç veuen negativament. És per això que des de la corporació es segueix fent incís en la construcció d'una estació intermodal per connectar l'aeroport de Reus amb el del Prat de Llobregat. D'aquesta manera, l'equipament reusenc es podria utilitzar com a quarta pista de la instal·lació aèria de Barcelona. Nosaltres entenem, des de la Cambra, que una solució bona per a l'aeroport és aquesta quarta pista de que ens uneixi. I per ser aquesta quarta pista, per això va molt lligat això amb l'estació, va lligat això amb l'estació intermodal. La percepció que hi ha des d'ENA és de que l'estació intermodal hi estan a favor i que veuen que serà un actiu important
perquè puguin vindre més vols a la nostra ciutat. En base a les empreses enquestades que coneixen el projecte de l'estació intermodal, un 82% està totalment a favor de la construcció d'aquest nou equipament. L'any 2013, la Costa Daurada va assolir la xifra de 500.000 de visitants russos, la major registrada fins a la data. Aquest màxim pic va venir seguit d'una davallada d'aquests turistes del 40% que va aconseguir recuperar-se l'any passat. De cara a aquest estiu, Reus té l'objectiu de recuperar el turista rus amb una aposta personalitzada que s'inclou a la seva nova marca Visit Reus Summer. Aquest nou enfocament es complementa amb el manteniment del servei tax-free i el servei de traducció de persones plurilingües, uns traductors ubicats estratègicament per rebre estrangers que no coneguin Reus, oferint-los suport lingüístic, fins i tot amb la interlocució amb els botiguers. Unes iniciatives que ja funcionen des de fa uns anys a la ciutat i que l'any passat van deixar uns bons resultats. La campanya d'estiu de l'any passat va tenir un increment del 6% de visitants al Gaudí Centre i que aquest increment també es va veure afectat pel que fa referència al turisme internacional rus i francès. Es preveu un manteniment de l'increment del turista rus, una consolidació del turista estatal, un augment del turista de proximitat, un augment també de les destinacions i vols a l'aeroport. En la mateixa línia de promoció, l'aeroport de Reus inaugura aquest estiu una nova ruta amb Moscou, operada per la companyia Royal Flight els dimecres i dissabtes fins al 29 de setembre. Aquesta connexió se suma a la de l'aerolínia Poveda, engegada l'estiu passat a la capital del Baix Camp. En total, durant les 31 setmanes de la temporada estiuenca, les dues companyies oferiran al voltant de 27.000 seients en els 132 moviments programats amb Rússia. Josep Andreu es retira de la presidència de l'autoritat portuària després de més de 7 anys al capdavant. Així ho ha manifestat a través d'un comunicat que aquest dimecres ha enviat a la Conselleria de Territori i Sostenibilitat. El líder del Port de Tarragona ha assegurat que la decisió de dimitir del càrrec ja l'havia pres a principis d'any, però que s'hauria esperat a la formalització del nou govern de la Generalitat per transmetre-la. Considera que ha arribat el moment de tancar aquesta etapa professional i retornar al sector privat. Andreu s'ha posat a disposició del conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, a qui també li agraït la seva atenció i disponibilitat per acordar un traspàs formal i ordenat similar al que considera que s'ha dut a terme al Port de Barcelona. Tot plegat una vegada s'hagi decidit qui ocuparà el càrrec al capdavant de l'autoritat portuària de Tarragona. De fet, el rumor d'un possible relleu del president del port fa uns mesos que s'escolta. En el seu moment, membres del Partit Popular i del Govern Central van sortir en defensa de la gestió de Josep Andreu. Així mateix, alguns sectors del PDeCAT haurien pressionat per destituir-lo després que Andreu declarés en un diari digital que no s'associaria a la formació independentista perquè no sentia com a seus els valors del partit. Un grup de veïns de l'entorn de l'antiga fàbrica de la Sedera s'està mobilitzant per intentar aturar l'arribada d'un Mercadona a aquest espai de la ciutat. En canvi, l'Associació de Veïns del Barri Monestir farà una assemblea per reafirmar el seu suport a aquest projecte. I seguim parlant d'equipaments comercials perquè aquesta setmana s'ha fet públic el projecte de transformació del Mercat del Carrilet, una iniciativa que, com a objectiu final, té la voluntat de construir un nou mercat. Els paradistes veuen amb bons ulls aquesta proposta que dependrà de l'interès que hi mostrin els operadors privats. La polèmica sobre els terrenys de l'antiga Sedera segueix. La possibilitat de que Mercadona instal·li un nou establiment en aquest solar provoca controvèrsia d'opinions entre els veïns de la zona. Actualment s'està gestant un col·lectiu de residents amb la intenció de fer front a la possibilitat de que el Passeig Misericòrdia aculli un supermercat. La intenció és formar una plataforma transversal on tothom hi pugui participar, ja sigui formant part d'alguna comunitat de veïns o particulars de la zona. Soc veí afectat de tot el que forma part del Passeig de Misericòrdia, que és un passeig de tots els reusencs, sense associacions i gent, sinó que és de tothom, i som afectats. Llavors tenim una plataforma que ens reunim aquí. Aquesta plataforma és transversal, però això és transversal de vall per amunt. I pot entrar tothom de Reus. I aquí intentarem que un no rotund a Mercadona. Tot i que el col·lectiu encara no està format com a tal, la intenció és agrupar el màxim de gent possible per ficar-se d'acord en possibles opcions de com es podrien utilitzar aquests terrenys. El que tenen clar, però, és que no volen cap negoci que causi un impacte estètic i mediambiental al passeig ni que afecti el petit comerç de la zona. Pensem que la planificació de ciutat ha d'estar al servei del ciutadà, pensem que la planificació comercial
ha d'estar també al servei del petit comerç, del comerç de barri, i pensem que hem de fer una planificació urbanística que respecti l'entorn, que sigui sostenible i que a més tingui en consideració les circumstàncies especials com la que presenta el passeig. El passeig de Misericòrdia és un patrimoni de la ciutat en el qual fem esdeveniments culturals, en el qual la gent ve a passejar, a fer esport. És un patrimoni dels pocs passejos que encara tenim a la ciutat. Els veïns han convocat una reunió el proper 18 de juny a les 8 de la tarda a la plaça de l'antic velòdrom per tal d'explicar la iniciativa a tothom que hi vulgui assistir i aglutinar el màxim de gent possible. La possible instal·lació d'un supermercat Mercadona al solar de l'antiga Sedera encara porta cua. Si aquesta setmana es coneixia que algunes entitats plantegen obrir el debat a la ciutadania, des de l'Associació de Veïns del Barri Monestirs reivindiquen que es tracta d'un tema que els afecta a ells directament. En aquest sentit han explicat que per tal de posicionar-se volen conèixer amb més detalls el projecte de la companyia i valorar els efectes que pot tenir la urbanització dels carrers i la mobilitat. Mercadona, el que ens van explicar de paraula, que estem esperant que es portin els plans i tot això, no?, és que volia fer una espècie com el que hem fet aquí dalt, el 25 de setembre, no? I tot el que és l'aparcament de circulació de cotxes aniria per la part de darrere, per Pérez Moniós. Tot. El que passa que no estava clar com ho farien, no? Perquè, com ho sabeu, aquests carrers n'hi ha alguns tancats, n'hi ha alguns que estan mig oberts, n'hi ha un altre que està obert. Llavors volíem saber com... L'entitat es reunirà amb representants de l'empresa en les pròximes setmanes i a partir d'aquí obriran un procés per tal que els seus veïns votin si estan a favor o en contra. La voluntat dels veïns és que aquesta instal·lació de dimensions elevades no afecti l'entorn del Passeig Misericòrdia. Demanen que s'ha de millorar, però no canviar. La transformació del mercat del Carrilet ha fet el primer pas. Després que un estudi de l'Institut Municipal de Mercats de Barcelona fes una aposta per la continuïtat de les instal·lacions del Carrilet, s'està començant a treballar amb les propostes de construcció i gestió del nou mercat. Segons l'estudi, és necessari la presència d'un supermercat que complementi l'oferta de les parades. Ha de ser un mercat actual, adaptat als nous hàbits dels consumidors actuals, amb un mix comercial. Quan parlem de mix comercial, parlem d'oferta, del producte fresc que allí s'ofereix, no? Amb un operador dintre, amb un supermercat dintre, i també amb unes característiques exteriors d'un mercat obert. En aquests moments l'estètica del mercat és un mercat amb molt de formigó, per tant ha de ser un mercat obert. La finalitat del projecte és la de millora i transformació física i comercial de l'equipament del mercat i del seu entorn, una remodelació que, segons el consistori, és molt necessària. L'objectiu final de l'Ajuntament, però, és poder construir un nou edifici que aculli el nou mercat del Carrilet. És per això que el consistori iniciarà consultes amb diversos supermercats i obrirà un concurs públic de licitació per tal que aquest operador participi en el finançament d'aquest nou equipament. És necessari remodelar aquest mercat perquè, igual que el món evoluciona i els hàbits de consum evolucionen, si volem que els nostres mercats continuïn vius, evidentment també han d'evolucionar. Aquí hi ha moltes reflexions a fer, temes d'horaris, temes de com s'ofereix el producte, com es mostren al públic, parlàvem d'estètica, i evidentment també doncs, de quina manera reorganitzem tot l'entorn, com ara dèiem, urbanístic, no? Paral·lelament, l'Ajuntament treballa per tal que els paradistes puguin continuar amb la seva activitat al mercat del Carrilet. Atès que les concessions finalitzen l'any 2019, s'establiran contractes d'arrendament per un període de 2 anys, un cop finalitzada la concessió. Els paradistes del Mercat del Carrilet veuen amb molt bons ulls el projecte de remodelació per a aquestes instal·lacions. Segons els venedors, el mercat està antiquat i és necessària una modificació tant física com de gestió de l'equipament. Per altra banda, hi ha diverses parades tancades, fet que consideren també una raó per reformular l'espai i establir una oferta adequada a la demanda. Evidentment, sí, és molt necessari, però és que és necessari el mateix que cadascú a casa seva, quan porta uns anys se pinta, s'arregla, aquí ho vam arreglar i ho vam pintar, però bueno, jo penso que els mercats excessivament grans no van bé. Llavors és millor més petit, tot rutlla més, hi ha més fluència, és diferent. S'ha de fer més amè. Hi ha moltes parades buides, vull dir, hi ha molta gent que s'ha jubilat o que no els ha funcionat, han marxat i clar... Es necessita rentar la cara. Anirà bé per al mercat, pel barri, bé. Bueno, és una bona opció. Vull dir, de fet, la majoria de mercats municipals es fan amb una gran superfície que els apoya, que es complementa el mercat. Estem molt il·lusionats
de com anirà la renovació, que necessitem un mercat nou, aquesta zona doncs ja hi ha molta gent i tothom està content, clients i paradistes. Els venedors també estan més tranquils pel que fa a la pròrroga de les concessions allargades 2 anys més a través de contractes d'arrendament. Aquesta solució permetrà buscar amb temps un operador que s'ajusti a les necessitats del mercat i dels paradistes. De la concessió, doncs, que ens l'allarguin una miqueta, doncs molt contents estem, perquè almenys estarem uns 3 anys, un que teníem i 2 que ens allarguen, doncs, per veure més com anirà tot, que vingui el que vingui, que ens doni un cop de mà, no? I dir, ja està. És el que es porta ara, mercat amb supermercat. Pues bueno, pues hem d'estar a la moda. El que vingui, benvingut, i bueno, com tot, i amb altres companys, i a tirar endavant un comerç i un negoci, perquè ells tenen negoci i nosaltres també. Llavors ens complementem i jo penso que és el que ha de ser. Home, tots diem Mercadona, no? Que és el que atrau més la gent, no? Però bueno, a veure què passarà, a esperar. Home, ha de ser un supermercat gran, que cridi, una marca potent, i és per això doncs, que s'ha pres en temps per a tu, per poder trobar. Fa 35 anys que es va inaugurar el Mercat del Carrilet amb 88 parades, de les quals actualment moltes estan tancades. Les obres d'ampliació de la mesquita de Reus estaran finalitzades abans d'acabar l'any. Així ho assegura Mohamed Said Badawi, portaveu del Centre de Culte Reusenc, que indica que destinaran aquest nou espai a finalitats socials. D'altra banda, aquesta setmana més de 1.000 escolars s'han reunit al Pavelló Olímpic de Reus per celebrar el multitudinari concert del Fem Coral. Per acabar, coneixerem la història del club de futbol sala femení del Forja, un conjunt creant aquest any i que s'ha proclamat campió de Lliga de la seva categoria. Les obres de la única mesquita de Reus hi han arribat a la darrera fase. Des del mes de gener, la comunitat musulmana reusenca està habilitant la nau adjacent a l'espai per convertir-la en una sala multifuncional que complementi la sala d'oració. Aquesta ampliació ja ha arribat a la recta final i es preveu enllestir-la a finals d'any. Aquesta tercera fase pràcticament és enguixar, posar rajoles, sanitaris, tema d'aigües, llum. Per això diem que aquesta part serà la més costosa i també la que ens portarà més temps en acabar. Nosaltres ja des de bon principi havíem dividit, diguem-ne, les obres en 3 fases i si els càlculs van bé, doncs aquesta hauria de ser l'última fase i calculem que d'aquí a cap d'any doncs, l'hauríem de tenir acabada. El projecte té un pressupost previst de 120.000 euros i es basa en les aportacions econòmiques dels fidels. Fins ara ja s'han construït els pilars, l'altell i la separació dels diferents espais que ocuparan la sala, que anirà destinada a la resta d'activitats que organitza la comunitat a banda del culte. Nosaltres com a activitats, a part del culte, doncs, fem les classes d'art per als nens els caps de setmana, també fem trobades, fem jornades, fem també reunions per debatre amb joves, per veure doncs, les necessitats que poden tenir o les problemàtiques que poden tenir, i també hi haurà el punt de distribució de banc d'aliments, perquè volem formar part de la xarxa de distribució de banc d'aliments. Fins a 300 persones freqüenten diàriament la mesquita de Reus, tot i que, segons Badawi, en hores puntuals com l'oració del migdia poden arribar a ser fins a 1.000. Des de la comunitat musulmana segueix demanant més espai pel culte, tot i que s'ha denegat la petició d'obertura d'una segona mesquita a la ciutat. Aquesta cançó que esteu escoltant forma part de la cantata Fem Coral. Més de 1.200 nens i nenes de 28 escoles de Reus i diferents poblacions veïnes s'han aplegat al Pavelló Olímpic Municipal per participar un any més en la iniciativa. L'edició d'aquest any s'ha volgut sumar a la programació de 2 esdeveniments especials, Reus Ciutat de la Música i els Jocs Mediterranis. Precisament, tots els infants anaven vestits de color blau per donar èmfasi al mar Mediterrani. En aquest cas, és del mar Mediterrani, els països de la mar Mediterrània, doncs han treballat de quins països cantem les cançons, si hi ha algun instrument especial que es toca en aquell país, i bueno, cada any és una cosa diferent. Avui pues, farem 7 cançons relacionades amb el mar Mediterrani i els pobles que viuen per allà al voltant i països més que pobles. I pues, les cançons estan en diferents idiomes. Doncs algunes vegades han treballat les 2 classes juntes i algunes separades. Podem fer més amistats i també així prenem idiomes, perquè jo abans no sabia ni turc i ara amb les cançons m'ha après.
Familiars i docents han format part d'un públic entregat que no s'ha volgut perdre aquesta cita anual. El FEM Coral és una de les activitats educatives que forma part de l'oferta d'activitats i recursos educatius de l'Ajuntament i amb aquesta ja en són 22 les edicions que s'ha dut a terme. Aquest acte serveix per acomiadar el curs escolar i escalfar motors per les vacances d'estiu. El Club Futbol Sala Forge ha comptat per primera vegada amb un equip femení. Les noies van tenir un primer contacte amb aquest esport quan el club va organitzar unes jornades de portes obertes. Després d'uns entrenaments, algunes van decidir continuar i formar un equip. Han estat 7 les noies, una xifra baixa tenint en compte que els conjunts acostumen a ser d'una desena de components. Això els ha comportat haver de jugar més temps, en poques estones de descans. Vam començar en unes jornades de portes obertes i érem 15 nenes. I anàvem fent entrenos i això, i al final ens vam quedar amb 6. I va venir la Júlia de Vinyols, i vam ser 7 i vam poder fer l'equip. Malgrat tot, s'han proclamat campiones de Lliga. Es tracta d'un fet excepcional, tenint en compte el nombre de noies que té l'equip i la inexperiència, ja que està a la primera temporada. Vam començar guanyant ja des del primer partit i vam estar molt bé, però el penúltim partit, que va ser contra el Montblanc, ens va costar bastant, el vam perdre perquè va ser contra juvenils i, clar, hi ha molt més nivell i és molt més difícil. L'entrenador ha estat Andreu Bartolomé, del mateix cos tècnic del club. A més, la fita ha coincidit amb el desè aniversari de l'entitat. Ara tindrà unes merescudes vacances, però les noies ja pensen en la temporada 2018-2019. Comencem el repàs al més vist de la setmana al web de Canal Reus Televisió amb la història de les noies del Club Futbol Sala Alforja, que s'han proclamat campiones de Lliga. Més de 8.000 persones han seguit aquesta notícia al nostre portal. En segona posició trobem la multitudinària cantada del FEM Coral, que va reunir més de 1.000 alumnes al Pavelló Olímpic de Reus. Per tancar aquest rànquing, en tercera posició, hi ha la presentació de la Bermudada Popular, que enguany anirà dedicada a l'actor Jordi Boronat, Jorbor, que va morir fa unes setmanes. A més, la recaptació obtinguda anirà a favor de la Lliga contra el Càncer de les Comarques de Tarragona. Més de 1.000 persones ho han descobert a l'espai web de Canal Reus Televisió. Tanquem el resum de la setmana amb l'exposició La primavera i els pinzells, que es pot veure a Cambrils fins a finals de mes. Amb aquest conjunt d'obres ens acomiadem i tornem dilluns a partir de les 2 del migdia. Fins llavors poden seguir l'actualitat del dia a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i les nostres xarxes socials, que acabin de passar un bon cap de setmana.